Xiques, anem a fer un vídeo de calistènia per a tractar de millorar la nostra força i bé, i aprendre una sèrie de trucs xulos amb unes progressions per a que tothom pugui fer. Anem a dividir la seqüència en 5 exercicis, ho veureu després en voz en off que ficaré per a poder fer-ho també en anglès, ¿vale? Acompanyeu. Bé, la primera habilitat que anem a treballar és la de la força d'agarre, en aquest cas. La progressió va ser la següent, sempre farem 3 exercicis. En el primer exercici tenim, simplement ens agafem a la barra i podem anar canviant, amb una mà o amb dos, podem anar canviant, segons se siga més còmode d'una forma o altra. En el segon exercici anem a canviar la nostra postura per a trobar una posició més exigent, amb una major tensió i que implica una major contracció muscular i més dificultat en l'agarre. Ens fem una espècie de boleta en la qual tindrem una major contracció muscular, com dèiem. I en el tercer i últim exercici de la progressió per a treballar l'habilitat d'agarre fem un skin the cat, que en anglès significa despellejar al gato, en el qual, partint de la posició del primer exercici, el que fem és passem les cames a través de l'espai que es forma entre els braços i simplement treballem l'agarre canviant esta posició. Passem a la segona habilitat, en la qual anem a realitzar el treball d'espenta, el treball que se diu d'empuje, en el que la musculatura principal que anem a activar és la del pectoral major en aquest cas, que s'encarrega de realitzar aquesta extensió. El primer exercici de la progressió podria ser una flexió a una altura que no ens exigisca massa. Podem també fer flexions negatives, controlant la fase de baixada i pujant amb les cames. Podem realitzar flexions en el sol, normals, o recolzant els genolls si no podem, si ens suposa molta càrrega. El segon exercici de treball d'empuje, de pectoral, en aquest cas, anem a realitzar-lo sobre una instal·lació clàssica de calistènia com és fondos de paral·leles, en la qual és una contracció isomètrica, sense moviment, i després passem al tercer exercici més exigent, que és el recorregut complet, baixant i pujant mitjançant l'extensió de colze principalment. La tercera habilitat a treballar serà la del treball d'abdominals, mitjançant una flexió de maluc i de tronc, sobretot de maluc, en la qual, tornant a la barra d'abdominades, en la posició penjat, amb els genolls flexionats en forma de boleta, portem els genolls al pit, el que se diu encogimientos. En el segon exercici més exigent fem un toes to bar, en el qual les puntes dels peus les portem a la barra. I el tercer exercici consisteix en un pullover, en el qual, mitjançant una fase de tracció d'esquena i un encogimiento en les cames estirades amb activació abdominal, portem per força de la gravetat a girar per damunt de la barra, passant les cames per damunt de la barra, que és on tenim el major pes del cos. Faltaria tirón, o sea, de tracció. A continuació passem a treballar l'habilitat de la tracció, de treball d'esquena, de musculatura dorsal principalment, i el primer exercici de la progressió serà una dominada isomètrica mantenint la contracció sense moviment. Podem pujar amb les cames per estalviar-nos la fase de pujada que és la més exigent. Després podem fer també una dominada negativa, en la qual pugem les cames i controlem la fase de descens, controlant molt la baixada. I finalment el tercer exercici més complet per a treballar la tracció és el de la dominada completa en la fase concèntrica de pujada i excèntrica de baixada. Podem també canviar l'agarre, en aquest cas era un agarre neutro, però podem fer com ara veureu, l'agarre prono. És enriquidor canviar els distints tipus d'agarre perquè estimulem distintes parts de l'esquena i treballem la força de forma més global en la tracció. I ja per finalitzar la progressió, la cinquena habilitat serà la d'equilibri, en la qual anem a enfocar el treball sobre la musculatura del muscle, principalment el deltoide. En aquest primer exercici de progressió busquem una lleugera verticalitat per a treballar sobre una mà o sobre dos i contraure el deltoide d'esta forma. En el segon exercici anem a fer la postura de la rana, és una progressió apuntal, en la qual, formant una base de sustentació àmplia entre les dues mans recolzades i recolzant els genolls en els colzes, busquem un equilibri amb el contrapès del cap i pujant el maluc entre la base de sustentació. Fixeu-vos que el maluc ha d'estar sempre dins de la base de sustentació, també en aquest tercer exercici, en el qual fem un trípode entre cap i les dues mans,
que és una progressió de l'anterior pujant 3 cames a dalt, a una posició vertical. Vale, i fins així el vídeo. Espero que les progressions vos servisquen. Este vídeo complementa també altre vídeo que tenia de calistènia, està en anglès. Crec que és Best Calisthenics Exercise o something like that. El podeu trobar també en el canal de YouTube Educació Física con Martí Puigades i a gaudir, moviment!